Llançament d'espatlla! Corrent marí! Com t'ho has fet per arribar fins aquí, noiet? Caram, força impressionant, Rufi, fill d'en Dragon. Sí, fa por i tot. La teva energia juvenil. L'heu vist, companys? El germà de l'Eix ha volat per sobre dels murs. Molt bé, nano! Et felicito per la teva perseverança, barret de palla. Però per tu encara és massa aviat per lluitar contra nosaltres, noiet. És veritat, no tens cap possibilitat de guanyar-nos. Eix, germà! M'enduré l'Eix! Ara mateix! Mare meva, aquest Rufi és un temerari, igual que el seu germà gran. Ràfaga gegant de segells de goma! Goma! S'ha posat a atacar els tres almiralls alhora, ell tot sol! Per quina bogeria! Que no ho veu, que segur que el mataran! Guia! Second! No puc perdre més temps lluitant amb aquests tres almiralls. Ens vol esquivar, oi que sí? Ets massa lent, noiet.